Bon dia, bona tarda. Ara us presentaré el meu robot, que es diu Followliner i, tal com el seu nom indica, té la funció de seguir una línia negra sobre un fons blanc. Aquest kit l'hem fet al taller de Tecno l'any 2010-2011, cursant quart d'ESO. Aquest robot consta de 3 sensors d'infrarrojos A, B i C, que els hem numerat per després fer les taules de veritat, i un micròfon i 2 motors, que són els actuadors en aquest cas, que també els hem enumerat. A continuació us passaré a explicar el funcionament i ara faré les taules de veritat. Els 3 sensors, el motor 1 i el motor 2. Un cop hem fet la taula de veritat, passem a fer els mapes de kernel per simplificar aquestes funcions. Per fer els mapes de kernel hem de separar els 2 motors, que seria el motor 1 i motor 2. I bueno, hi fem. Us ho passo ràpid també, com abans. Un cop hem fet els mapes de kernel, agrupem. En el motor 2 ens sortiria el motor 2 és igual a negada més C, aquests dos serien C i aquests A, i en el motor 1 ens ha donat A. A partir d'aquí podem fer el circuit amb portes lògiques, que ara us ensenyaré fet amb un dissenyador, que és el Crocodile Clips que tenim a l'escola. Aquí tenim el Crocodile Clip, on tenim les 5 entrades, una és el micro, l'altra l'interruptor, l'entrada del sensor d'infrarrojos A, la del B i la del C. Cada infraroig té un LED associat, un seria el D4, el B el B2, el D2 i el C el D3, que s'encenen quan és 0, segons he decidit jo. Aquí trobem una porta que inverteix, un inversor. Aquí una OR que fa que suma A negada més C, com hem vist en els mapes de kernel. I aquí tenim dues portes AND, que el que fan és que hagi d'establir aleatòriament el micro encès i l'interruptor encès perquè funcionin. En aquest cas, el micro només sent un motor al principi i ens faltaria introduir un relé perquè un cop activat continuï per sempre activat, però ho representarem així. En aquest cas, 0, 0, 0, que seria la funció, està el motor dret encès. Si és 0, 0, 1, també. I així podríem anar provant i anar comprovant. Com veiem, el del mig no té efecte perquè no ens sortia la simplificació de les taules de kernel, del mapa de kernel. Si obrim el sensor A, s'inicia el motor esquerre. I això el farà girar un altre cop cap a dintre la línia. I si tenim l'A i el C detectant, anirà endavant. I si només tenim el C, anirà cap a la dreta, cap a l'esquerra. Crec que queda prou clar, explicat així amb les portes lògiques. En cas de tenir 3 zeros, sempre gira cap a l'esquerra, buscant una línia, ho podeu provar, deixant el terra. I ara us deixaré una petita demostració que hi ha per internet.